concentrar el box, el remolc. Doncs el cavall està concentrant en tocar la pilota, no pensa en les seves pors, i un cop està dins, com que ja les ha superat, és més fàcil que es pugui fer aprenentatge. A part que això als cavalls és molt divertit, o sigui, això podeu practicar-ho com un joc també. Una altra aplicació seria ensenyar les transicions de trot, de pas, trot i galop amb el targeting. Un cop ja el segueix, trot, i reforcem. Un cop el cavall està fent el trot, que és el que hem demanat, reforcem.